Hosti, tu, que quasi em foto de lloros. Perquè he dormit al sofà. No me'n recordo de res. Quin mal de cap. Quin fàstic de vida. Digui? Hola, bon dia, senyor Casamitjana. Sóc en Pau, el senyor de la immobiliària. Bon dia, senyor de la immobiliària. Què collons vol un diumenge al matí? Bé, sí, disculpi. Volia saber si ja té una resposta sobre el que li vaig comentar de l'increment del lloguer. Doncs miri, no la tinc, no. Bé, si vol podem concretar una reunió amb el propietari per mirar d'arribar a algun acord. Doncs sí, miri, concreti una reunió amb aquest poca solta, que li diré 4 coses ben dites. D'acord. Demà al matí li va bé? Al pis mateix? Sí, demà a les 9, quarts de 10, va, que t'hi cagues de bé. Entesos? Vinga, passi-ho bé. Perfecte, doncs, fins demà, entesos? I que acabi de passar un bon cap de... Per què tothom em penja abans de jo dir adéu? Ja veurà demà, aquest poca vergonya, que vol l'hospedre. Rafael? Què collons em truca aquest ara? Ah, la merda. Que em faltava. Encara que ell sí que podria pagar el lloguer. No, però què estic dient? Què estic dient? No estic tan desesperat encara. No estic tan desesperat. Com m'està afectant això? Vostè és un miserable. És un desgraciat i un opressor que aprofita el sistema capitalista per oprimir i fer mal a les persones menys privilegiades. No, Jaume, no. Amb menys agressivitat, però amb més vehemència, amb més encariment, amb més caliditat. Mare de Déu, senyor, quantes paraules tan boniques que tenim en català, collons. Si és que, mare de Déu, quin llenguatge més ric. Quina sort que tenim. Va, que m'estic despistant, collons. Va, vinga. Ja són aquí, collons, tu. Vinga, Jaume, que tu pots, que aquest senyor no et coneix pas de res, no sap que ets un poruc, no sap res d'això. Vinga, va, que tu pots. És obert. Bon dia, senyor Casamitjana. Bon dia, xato. Li presento el propietari. Hola, Jaume. Que us coneixeu? Una mica. No pot ser. Sí, pot ser. Sí. No. Com? Que incòmode tot plegat. Que marxi. D'acord. Bé, doncs, jo... Adéu. Marxo. Adéu. Jaume. Seu. No entenc res. Tranquil, Jaume. Jo t'ho explico.
Quan vaig fer la maleta em vaig emportar sense voler uns mitjons teus. Sabia que eren teus perquè em feïssin. I te'ls vaig voler tornar, però clar, encara no em responies ni les trucades, ni els whatsapps, ni tens Instagram, ni Twitter, ni res, doncs l'única solució viable que vaig trobar va ser posar-te un detectiu privat per descobrir on vivies, comprar l'edifici sencer, apujar el lloguer de tots els pisos i reunir-me amb tu per tornar-te els mitjons. Que, per cert, me'ls he deixat. Te'ls hauré de tornar un altre dia. Entens que em costa un palet creure'm que has fet tot això per tornar-me uns mitjons? Ho entens, oi? Tens raó, Jaume. No ho he fet només per això. No fotis, Rafael. Estàs com un puto llum. Ets boig. Necessites ajuda, Rafael? T'ho dic seriosament, necessites... Ho he fet per demanar-te perdó, Jaume. T'escolto. He sigut un, perdona per l'expressió, gra al cul durant molt de temps. Un gra enorme. I et demano perdó. Entesos? I vull demostrar-te que he canviat com a persona. I com pretens demostrar-m'ho? Venint a viure amb tu un altre cop. No. Sisplau, Jaume. No, Rafael. Has fet tota aquesta bogeria per tornar a viure amb mi? Tu estàs com un llum. T'ho dic, encara que em demanis perdó, estàs com un llum. A part que la nostra etapa com a companys de pis s'ha acabat. S'ha acabat. Supera-ho, Rafael. Ha finalitzat. Faré el que vulguis, Jaume, de veritat, faré el que vulguis. No. Pagaré el pis. Però si és teu. Merda, és veritat. Doncs el vendré i el llogaré. I el pagaré. Que no, collons. Mira, no pensava que hauria d'arribar això, però... netejaré el pis. Què he dit? Què més? Posaré el rentaplats. No tinc rentaplats. Com has rentat els plats fins ara? A la rentadora? A mà, Rafael. Els he rentat a mà. I per favor, quin fàstic amb la mà. Et compraré un rentaplats. Els rentaràs a mà. Però... Vigila amb el que dius, Rafael. És la teva única oportunitat per tornar a viure amb mi. Et dono 10 segons per respondre. Si quan arribi a 0 no has respost, fots el camp d'aquí, no ens tornem a veure mai més i com intentis fer alguna bogeria com la que has fet per tornar a contactar amb mi, et denuncio. Joder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,